Morella restaurarà la Torre Rodona. L'Ajuntament de Morella ha sumat diverses ajudes per poder portar a terme aquesta restauració. Els treballs començaran en breu, un cop finalitzats els estudis i aprovat el projecte. Es calcula que en 6 o 7 mesos podran estar finalitzades. Aquestes obres també contemplen la connexió del monument amb el passeig de Ronda. El nou curs comença al Col·legi Rural Agrupat Els Ports amb la bona notícia d'haver incrementat el nombre d'alumnes. L'escola de Forcall compta amb 61 xiquets i xiquetes, 12 conformen l'escola d'Olocau i 8 estan matriculats a la Mata. Aquest any ha hagut una bona entrada de xiquets de 3 anys. L'Ajuntament de Morella integra més joves aquesta tardor gràcies al programa Avalem. Aquest estiu han estat 18 els treballadors i treballadores que s'han incorporat a diferents tasques municipals. Aquestos es sumen ara altres joves que reforçaran les àrees d'educació, cultura, serveis socials i brigada d'obres. Amb el mes de setembre, l'esport també recupera la seva disciplina. Les lligues estan a punt de començar i les àrees esportives es preparen per acollir els nombrosos cursos que s'oferiran en aquesta edició. Natació, zumba, aeròbic, aquagym, spinning, moltes són les possibilitats per posar-nos en forma després de tant de descontrol. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimecres, 12 de setembre. Comencem! Continuen les actuacions a la muralla de Morella. Si a primers d'estiu finalitzaven les obres de la Torre del Racó, ara s'emprèn la rehabilitació de la Torre Rodona. Diferents estaments de l'Ajuntament de Morella s'han reunit aquest dimarts per impulsar la rehabilitació de la Torre Rodona, situada seguidament de les Torres de Sant Miquel. Aquesta obra forma part del Pla de Recuperació de Muralles i Castell. Per portar a bon terme aquest projecte s'han sumat ajudes de diverses entitats, tals com la Conselleria de Cultura o els Fons FEDER. Les actuacions correran a càrrec de la brigada municipal. Sí, dins del pla de recuperació de tot el conjunt monumental del Castell i Muralles de Morella, anem a cometre ja dins d'aquest setembre, s'inicien les obres, la rehabilitació de la Torre Rodona, gràcies a una suma d'ajudes que hem aconseguit de Turisme Comunitat Valenciana, de Patrimoni, i també aquests fondos FEDER que va activar la Generalitat Valenciana i que possibiliten que una de les poquetes torres que ens queden per a rehabilitar, com és aquesta Torre Rodona, molt peculiar per la seva configuració, pues, com dic, que la puguem començar ja d'ací molt poquetes setmanes, i avui pues, ja hem fet eixa reunió en la direcció d'obra, en els companys de la brigada municipal que acometran pues, esta important obra de rehabilitació. Les actuacions projectades per a aquesta rehabilitació de la Torre Rodona inclouen assegurar la integritat estructural de l'edifici, que ha patit en el passat diverses modificacions, ja que s'utilitzava per emmagatzemar un transformador elèctric. Bé, com estem fent en el conjunt de torres, del conjunt emmurallat de Morella, el primer objectiu és que, evidentment, els edificis estiguen en bones condicions. Esta torre, n'hi ha que recordar que hasta no fa massa anys va ser utilitzada com a transformador elèctric. Se li van fer algunes modificacions més que substancials en la seva estructura. Això ha fet que ara, en aquests moments, pues, estigui en males condicions, tot i que no té problemes estructurals com les últimes torres que hem reparat, però era important també rehabilitar-la, i a partir de que estructuralment estigui bé, pues, que se pugui visitar. Paral·lelament a aquestes actuacions, es connectarà la torre amb el passeig de Ronda i s'adequarà tot aquest espai per a permetre la seva visita, en un recorregut que anirà des de les Torres de Sant Miquel fins a la pujada dels Llevadors. A més, aquesta torre volem ajuntar-la en eixe tram del passeig de Ronda, que hi ha un eix, perquè el passeig de Ronda existeix, pues caldrà ficar pues la infraestructura adient per a que sigui segur i per a que se puguen visitar totes les torres, però ens permetrà unir les Torres de Sant Miquel en esta Torre Rodona hasta el límit en la pujada dels Llevadors, on als anys 30 se va fer el tall de la muralla, i recordar que per l'altra banda les Torres de Sant Miquel pues, també unixen en la Torre del Racó, que ara s'estan també ultimant els últims acabats en el seu interior, una vegada se va acabar la rehabilitació en la part exterior, i en la Torre de la Nevera. Per tant, tindrem un conjunt, pensem que molt important, del passeig de Ronda, que serà també pues, un atractiu important de cara a aquesta visita monumental. L'avantatge que té és que des de les pròpies Torres de Sant
Miquel pues, se podrà visitar tot això quan esta torre estigui rehabilitada. Els treballs, com dic, comencen ja dins d'aquest mes de setembre. Avui hem fet aquesta primera reunió preparatòria i la previsió és que tingui una durada al voltant de 6-7 mesos esta rehabilitació tan important. S'estima que els treballs es portaran a terme en un període d'entre 6 i 7 mesos. El començament del curs ens està deixant la dada més positiva al CRA Esports. En aquest col·legi rural agrupat, enguany són més xiquets que el curs passat. El curs comença al CRA Esports amb bones notícies. El centre incrementa el seu nombre d'alumnes respecte a l'any passat i suma un total de 81 xiquets matriculats, 61 d'ells a Forcall, 12 a Olocau i 8 a La Mata. Enguany hem incrementat la matrícula perquè dins de la comarca hi ha més treball i ha vingut gent de fora, immigrants, i perquè també a Olocau i a Forcall hem tingut molta matrícula de 3 anys. L'increment d'alumnes suposa també l'increment del nombre de mestres. Tenim una unitat més a Olocau d'educació infantil i una així a Forcall de primària per fer desdoblers a aquesta etapa educativa. Són els primers dies del curs, temps de posar-ho tot al seu lloc i de retrobar-se amb els companys i dies també de presentar els projectes que es volen dur a terme durant aquest any. Tenim un claustre motivat i interessat per canviar, per fer noves metodologies i posar-les a la pràctica a l'aula. Estem encetant molts projectes d'innovació, dels que cal destacar el projecte Erasmus, que enguany és el segon curs. L'any passat ens van concedir 4 mobilitats, 2 a Regió Emília, que van anar a Pasqua, i ara, en el mes d'octubre, ens anirem 2 a Finlàndia. Durant aquest curs, a més, ens han donat 7 mobilitats per anar als Països Baixos, Grècia o Lituània. El que fem és formar-nos en noves metodologies i noves formes de treballar dels altres països i després intentarem posar algunes així en pràctica. El programa Erasmus per als mestres és un dels projectes més ambiciosos que ja es van engegar l'any passat des del CRA Esports, però el claustre de professors treballen també en altres iniciatives, com per exemple les trobades intercomarcals. Un dels objectius més importants de la nostra escola és la socialització i la integració del nostre alumnat. Per això preparem trobades no només dins del centre, dels aularis que conformen el CRA, sinó en els altres centres i escoles de la comarca. Fem trobades intercomarcals relacionades en robòtica, relacionades en música, en art i en educació física. I també aprofitem perquè els xiquets se coneguen i facem comarca. També ens agradaria ressaltar dins del claustre que anem a fer activitats relacionades amb les Olimpiades de Salut i Higiene, treballant en el Centre de Salut i en la Conselleria de Salut Pública. De vegades, tota imaginació és poca, cal aprofitar tots els recursos i crear sinergies entre els diferents sectors. Per això, des del CRA treballaran amb altres centres docents, amb el Departament de Sanitat i també s'aposta per la implantació de les noves tecnologies en el dia a dia a les aules. Sí, enguany serà el segon curs que farem activitats relacionades en robòtica i és una programació juntament a Viafranca, a Cintorres, al Caràs de Lumbres i a la Morella. Creiem que és molt important apropar els nostres xiquets a la realitat que cada vegada pues, va més envers a les noves tecnologies. Els idiomes també són una part fonamental en l'aprenentatge dels més menuts i per això des del CRA es treballa una nova iniciativa, el Portfoli. Per tal de millorar la competència lingüística del nostre alumnat, no només utilitzem la llengua vehicular de l'anglès en l'assignatura d'Arts and Crafts, sinó també farem activitats relacionades en el portfoli. El portfoli és una carpeta que recull tot el bagatge cultural, lingüístic i educatiu dels xiquets en tota l'etapa educativa. Robòtica, idiomes, intercanvis i activitats intergeneracionals, tot val per a treballar les habilitats socials. Serà el segon any que fem aquest tipus d'activitats perquè creiem que és molt, molt important relacionar a tota la comunitat educativa en les nostres escoles i donar cabuda a que tots puguen participar en ella, en l'educació dels nostres xiquets. Aleshores, igual que l'any passat, farem activitats en la unitat de Respir,
activitats intergeneracionals en la gent gran de la comarca i a més farem uns tallers en l'associació ATADI, Associació Turolense d'Ajuda a la Discapacitat, en la qual ells vindran així al centre a fer activitats, tallers, manualitats, i creiem que això és molt important perquè ajudarà a que els nostres xiquets tinguin molts valors, com per exemple el respecte i als altres i sobretot la integració. Tots els recursos són pocs per tal de lluitar contra una de les problemàtiques que afecten greument les nostres comarques, com és el despoblament, i fer de les nostres escoles escoles de qualitat. 18 joves s'han incorporat al planter municipal de Morella a través del programa Avalem Joves. Les darreres incorporacions es produïen la passada setmana. L'Ajuntament de Morella ha incorporat 18 treballadors i treballadores amb el programa Avalem Joves de la Generalitat Valenciana, el Fons Social Europeu i el Servef. La passada setmana es va dur a terme una reunió amb els nous integrants amb la finalitat d'organitzar les tasques en les diferents àrees que ocuparan. Hi ha alguns dels avalems que van començar abans de l'agost, cap a finals de juliol, altres s'han incorporat aquesta mateixa setmana i després falten algunes persones que s'incorporaran durant aquests dies que venen ara. No? La veritat és que ens fan molt bon paper, l'Ajuntament té molta activitat en totes les àrees i per tant és molt necessari que aquesta gent això comenci a treballar quan abans millor per a que agafen el ritme i puguen avançar molta de la feina que tenim pendent. El programa Valem Joves abraça una ampla oferta de llocs de treball, de manera que hi ha places que requereixen titulació superior i universitària, així com d'altres que no necessiten titulació. Bueno, realment entren 18 avalems, són 18 els que entren, 8 d'ells són qualificats i 10 sense titulació superior, diguem. I bé, la veritat és que estem contents de que un any més puguem oferir tanta feina per a joves. No? És un pla que va per a joves de menors de 30 anys i que la veritat és que possiblement sigui un dels sectors que ho tingui més complicat avui en dia per a trobar feina. No? Entonces, estem contents de poder-los oferir treballs que a més tenen que veure en allò que han estudiat en el cas dels qualificats i en allò a lo que volen dedicar-se en el cas dels no qualificats. Els 18 nous treballadors de l'Ajuntament es distribueixen entre la brigada municipal, monitors d'activitats, mestres infantils, disseny, una llicenciada en belles arts, treballadors socials, auxiliars d'infermeria i de manteniment. Nosaltres, quan traiem les ofertes a Valem, primer fem una espècie de globosonda, no?, per a saber quins joves tenim desocupats i quines són les titulacions, les carreres que han cursat, per a oferir la faena totalment dedicada a ells, per tal que puguen treballar ací a Morella. En cas de no trobar suficient pública a Morella que pugui cobrir aquestes places o altres, el que fem és ampliar l'oferta a pobles del voltant o inclús a la província. No? Tenim diversos avalems que venen de pobles propers a Castelló, inclús de Castelló, i que bueno, de moment estan a gust, esperem que continuïn a gust tot el que dura el contracte i que si després en un futur se poden quedar a Morella o poden tornar a viure a Morella, millor que millor. Cal recordar que el mes de juliol de l'any 2017 es van incorporar 20 joves en diferents àrees a Morella i aquesta edició han estat 18. Així, aquestes persones comptaran, quan finalitzen el contracte, amb un any com a mínim d'experiència laboral. El nostre complet cicle festiu es ressent sovint per la falta de majorals. Les festes del Llosar de Vilafranca no han comptat enguany amb voluntaris. No obstant això, la participació en els actes del Dia de la Patrona ha estat destacada. Vilafranca celebra la festa de la seva patrona, la Mare de Déu del Llosar, en la jornada de dissabte 8 de setembre, dia de la Nativitat de la Mare de Déu, un dia de festa gran al municipi en el que van tindre lloc els actes habituals en honor a la Mare de Déu del Llosar, patrona de Vilafranca, enguany organitzats per la parròquia Santa Maria Magdalena al no haver eixit majoral. A les 10:30 van així en processó cap a l'ermita del Llosar, situat a 2 quilòmetres de Vilafranca, amb les imatges dels patrons del poble, la Mare de Déu del Llosar i Sant Roc i les banderes i els guions.
A destacar la nombrosa presència dels representants infantils i de la joventut de les passades festes d'agost, que també van formar part d'esta processó. La marxa va creuar Vilafranca des del carrer Major, passant per la plaça d'en Blasc i enfilant la llarga avinguda del Llosà per anar fins al santuari. Les autoritats locals, encapçalades per l'alcalde, Òscar Tena, i les eclesiàstiques amb el capellà Salva Prades i altres rectors convidats a la celebració mariana, formaven també part de la comitiva. La Unió Musical de Vilafranca, sota la direcció de Pau Montfort, va acompanyar la processó interpretant les marxes Virgen del Losar, d'Eduardo Vila, i Sant Roquet, del mestre Pau Montfort. Dia important per a la banda de Vilafranca, que complia 90 anys exactes d'existència amb motiu de la Festa del Llosà, fundada el 8 de setembre de 1928. Com sol ser ja habitual a les processons al Llosà, la comitiva va anar fins a la residència de la gent gran de Vilafranca. Cap a les 11:30 va arribar la processó al santuari, situat en la CB15 en direcció a Terol, on poc després tindria lloc la solemne missa en honor a la patrona dels vilafranquins. Per la vesprada, el darrer dia de novena i la tornada de la processó van tancar els actes religiosos. Per la nit, el Vallpla arrodonia la festa de la patrona de Vilafranca amb motiu del 8 de setembre, jornada de festa gran al municipi. Seguint en els resons de la Fira de Morella, avui els portem un resum de tots els que van visitar l'estand de comunicacions dels ports a la Fira de Morella. Esport Ràdio ens va oferir, com té costum, un programa especial des de la fira tant el dissabte com el diumenge. Comunicacions dels Ports no es va perdre la fira. Com cada any, des de l'inici de la empresa de comunicació, estar a la fira apropant les novetats de la empresa i, sobretot, compartint amb els nostres col·laboradors, publicistes, oients o seguidors, les seves opinions i propostes, ha sigut un plaer i un deure que tots els anys hem pogut complir. Les novetats sobre el nou format de la revista i la possibilitat d'endur-se'n com a record del sexenni algun dels molts directes que els ha servit Nord la televisió comarcal era el que aportava aquest estant. Però com és habitual, a més, el Sport Ràdio va realitzar especials en directe des de la fira que tant dissabte com diumenge ens van donar la possibilitat de polsar el moment actual del sector agropecuari i de conèixer les novetats, les propostes i les activitats dels altres sectors implicats. Per l'estudi de la ràdio a la fira van passar des de la consellera d'Agricultura, Elena Cebrián, al secretari autonòmic d'Agricultura i Ramaderia, Francisco Rodríguez Mulero, o el director general de Política Agrària, Roger Llanes, representants dels sindicats, les màximes autoritats de la fira, llauradors i ramaders de la zona, representants de cooperatives i mancomunitats i també ONGs que treballen per als demés. Tots ens van deixar titular sobre l'actualitat de la comarca, pintant una zona que, encara que té greus problemes, com el del despoblament, no ha perdut l'esperança ni es dona per vençut. Ben al contrari, demana, proposa i busca solucions, cavila i posa en marxa nous projectes, mira cap enrere perquè no renega dels costums i tradicions, però sobretot mira cap davant perquè volem que així hi hagi futur. Després dels excessos de l'estiu, igual no és fàcil recuperar la forma. Possibilitats no en falten a la nostra comarca, on darrerament s'oferten nombroses disciplines. S'apropa una nova temporada d'activitats esportives a Morella, amb el Centre Lúdic i Esportiu Jaume I com a epicentre de totes aquestes propostes. Per aquesta nova temporada es manté l'oferta d'activitats de l'any passat. Bueno, pues, tornem a començar temporada al centre Jaume I, en totes les activitats, els clubs, per exemple el club de bàsquet ja s'ha posat en marxa també, i bueno, la piscina està oberta, poden anar a nedar la gent ja, i bueno, el tema de cursos de natació pues, se decidiran més a l'octubre, quan, bueno, pues, quan tinguem monitora que decidisca els horaris que tinguin que fer. De totes formes, bueno, pues, que passen per el poli, que s'informen dels telèfons i que ho pregunten, que s'apunten, que se traguen el carnet i bueno, pues les activitats realment començaran a l'octubre. A l'octubre ja estaran totes les activitats en marxa, bueno, pues, com sempre, el ioga, aeròbic, spinning, zumba, totes les activitats. En principi els horaris seran els mateixos de l'any passat, però bueno, sempre poden canviar depenent de la gent que s'informen i que s'apunten. Tot i que les activitats començaran al mes d'octubre, ja s'estan fent els abonaments i organitzant les diferents classes que s'impartiran. Pues els horaris, tant per poder utilitzar la pista, el gimnàs o la piscina, o anar a fer les activitats esportives, col·lectives, pues bueno, són entre setmana de 10 del matí a 2, per la vesprada de 4 a 10 de la nit i els dissabtes de 11 a 2. Per aquesta nova temporada, el Centre Lúdic i Esportiu Jaume I manté tant els horaris d'obertura com els preus dels diferents carnets que ofereix. Hi ha diversos tipus d'abonaments i bueno, els preus són els mateixos que els de l'any passat, no han canviat.
Morella manté la seva oferta esportiva per aquest any. Acabem avui amb la concentració silenciosa que ahir es va convocar a la placeta de l'Ajuntament de Morella amb motiu dels recents assassinats masclistes. Mostrar la repulsa cap a aquests fets i el suport a les víctimes i famílies de víctimes de violència masclista és l'objectiu d'aquestes manifestacions que es van convocar en tota la comunitat. La darrera víctima era una dona de 35 anys de Borriol, presumptament assassinada per la seva parella. I fins ací apleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendent del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, el Sport Ràdio Cadena Ser, el 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 22,5 graus i mínima de 15 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 22 graus i una mínima, la matinada, de dimarts a dimecres, de 13 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 22,1 graus i mínima aquesta matinada de 14,1. Precipitació de 0,3 litres per metre quadrat. A Portell, la temperatura màxima va ser de 21,3 graus i la mínima de 13,7. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava de 9,2 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 14,4. Aquest dimecres es manté la situació d'alerta groga per tronades a l'interior de Castelló. Per dijous, en canvi, s'espera un dia més assolellat, amb lleugera pujada de les temperatures màximes i vents quasi encalmats. Per al cap de setmana, les pluges podrien aparèixer novament i les temperatures màximes baixaran. Les mínimes mantindran una línia molt similar durant tota la setmana.